Comença una nova temporada. Fem 10 anys de vida. Un club molt jove que ha crescut molt. Un equip consolidat a tercera divisió nacional. Una base que compta ja amb un miler de llicències situant-nos entre els clubs de referència a Catalunya. La nostra història va començar fa 10 anys amb la unificació dels 5 clubs de Cerdanyola. Ara tots som el Cerdanyola Futbol Club. Junts serem més forts i seguirem. Yo era del Centre d'Esports Cerdanyola y desde hace 10 años soy del Cerdanyola Fútbol Club. Yo antes era de las Fontetas y hace 10 años que soy del Cerdanyola Fútbol Club. Jo abans era de la Unió y ahora desde fa 10 anys soy del Cerdanyola Fútbol Club. Yo crecí en este club en el que he estado 5 años. Ayúdanos a seguir creciendo. Ajuda'ns a seguir creixent. Ayúdanos a seguir creciendo. Hazte socio. Fes-te soci. De socio. Hazte socio.